Va, passa, Jorge! Jo dejo un repelo en el peu de la senda de antes de fora. Va fer quan antes de anys, estava això. Fas-te por! Fas-te por! Fas-te por i està tot gravat. Tota lin, auto i tot. Tota, Toni no. Auto i tot, tota lin. I Rafa? Rafa? No. Darrere. Mireu! Sí. Apa! Apa, estàs ahí? Jo no. Sí. Estàs ahí, ja? Vale, va, tira-li! Vale, va, aquí estem tots. La mala és tot aquí. Ahí n'hi ha una altra baixant, que la mala. ¿Qué es el que se tira de esto? Per l'esquerra, que s'equivoquem! Tireu per l'esquerra tot! Sí, tira per l'esquerra! Esquerra, eh? Esquerra, esquerra, esquerra. No!
la pared vacía. Y ahí a la derecha.